Amics oients, vivim un moment històric. Entenc que tingueu la pell de gallina sent testimonis d'un fet excepcional. L'esforç, la tenacitat, l'enginy i l'astúcia tenen avui la seva recompensa. Amics oients... No, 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 Quim, el Barça encara no ha guanyat la Copa. S'ha de jugar al partit que enfrontarà dos equips... Perdona, Ricard, perdona, Turcamada, no estic parlant d'un trofeu inferior com la Copa del Rei. Parlo, amics oients, del meu reconeixement com a català de l'any. I no m'interrompis, que estic fent el discurs d'agraïment, per favor. No, sisplau. Perquè jo, senyores i senyors, no sóc el català de l'any. No, no, sisplau, un altre cop no. Català de l'any! És aquell ciutadà que pateix les retallades, que pateix la crisi, aquell que té un fill malalt o del Reial Madrid. Català de l'any és aquell que va anar a una platja nudista per primer cop i es va cremar el cul. Català de l'any és aquell que es va comprar la samarreta d'Ibrahimovic. Ibrahimovic! I la temporada anterior, la del Nef. Imagina't, ell només senyores i senyors, amics, oients, és el català de l'any i, per tant, a ell, només a ell, li toca narrar el partit endavant, crac. Bueno, doncs, me sembla que això està per, -per començar en seguida, no? Hòstia, quina ràbia no poder jugar. És que és tan especial la final de la Copa. Ai, sí, clar! Ja me'l conec jo, aquest discurset. Quan la perds, la Copa és un torneig menor. Però com que aquest any no guanya guanyat res... Ah, resulta que és molt especial. Va, què saps tu? Bona nit! Ah! Però... però Juli Salinas? Però què fots amb aquesta fila? Pues és pues, pues, que, que tinc el cor dividit, que, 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 que quan vaig jugar amb els dos equips, pues, pues no, no sé quin anima. Total, que al final a, animo els dos. Eh, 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 aquest paio està fatal. M'ho has dit a tu, que parles amb una cabra? No sóc una cabra, sóc una ovella! Calla, tia, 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 tia! A la diversa, a la diversa, eh! Eh! A la diversa, eh! A la diversa, eh! A la diversa, a la diversa, eh! A la diversa, eh! Signatura! Signatura! Segna aquí, guapa! Signatura! Segneu perquè jo sigui el futur president de Catalunya! Signatura! President de Catalunya? però si pensava que eren firmes de suport per la teva liposucció. Ah, no, no, no. no nena, però no cal que... No, parlant, és que... No. Collons. Ara que ja només me'n faltaven 6 milions. Això de la política és molt dur. Penediu-vos, pecadors! El món està a punt d'acabar-se! Tal com sàviament van predir els antics maies! Oblideu-vos d'espectacles frívols i prepareu-vos per fer un acte de contricció. L'apocalipsi ja és aquí! Aquí!